I respecte al medi ambient, encara tenim alguna notícia més que oferir-los. Com ja saben, a la parcel·la municipal ubicada al Mas de Tous s'ha instal·lat des de fa algunes setmanes una furgoneta que estudia en temps real la qualitat de l'aire que respirem. A falta de l'informe final, les dades preliminars obtingudes durant els prop de 2 mesos que ha estat en funcionament descarten la presència d'un focus emissor i no es detecta cap perill per a la salut ni el medi ambient. Des de l'Ajuntament s'ha sol·licitat a la Conselleria el trasllat d'esta unitat de mesura a la urbanització Cap de l'Horta, el nucli residencial més pròxim a la zona industrial. A partir de dilluns s'instal·larà en esta urbanització durant el temps necessari per obtindre dades fiables de la qualitat ambiental. Amb este trasllat es vol obtindre un mapa amb la màxima fiabilitat possible de la qualitat de l'aire del municipi.